Doncs això és un robot que, més o menys, que hem connectat amb una placa i hem posat un codi perquè quan el sensor de llum rebi una llum més gran de 300 s'aixequi el Frankenstein, que és... Hem fet que si el sensor de llum rep més de 300, que funcionarà tot. Funcionarà el bronzidor, el LED i els miniservos. La metodologia emprada ha estat la tutoria entre iguals. Com ho hem fet? Doncs és amb alumnes de dues edats diferents, perquè és tutoria entre iguals d'edat creuada, i llavors hi ha alumnes de quart i alumnes de sisè que entre ells s'ajuden. Hem fet 8 sessions en què han estat programades de la següent forma. Hem utilitzat primer l'Scratch, perquè pensàvem que era una bona manera d'introduir el codi. Després hem utilitzat ja l'Emblock, amb què hem pogut connectar les plaques i poder començar la robòtica i així poder acabar el nostre projecte final, que es diu Revivint a Frankenstein. La intenció per l'any vinent serà que en lloc de ser un grup reduït, que ho puguin fer tots els alumnes de primària i intentar continuar amb 2 mestres a l'aula per afavorir el que tothom pugui arribar a aprendre la robòtica.